Arriba l'hivern i la majoria de parcs estan tancats, però és tot just ara quan comença la feina de veritat. És el moment de preparar la ruta del 2026 i jo m'estava preguntant quines són les millors muntanyes russes que obriran aquest any? Així que m'he posat a buscar-ho en seguida. I en aquest vídeo et presento les 15 millors muntanyes russes que obriran aquest any. El 2024, l'obertura de Voltron a Europa Park, la primera Strike Coaster del món, va condicionar totalment la ruta d'aquell any. L'any passat, l'obertura de Joy, la primera Dueling Raptor de RMC que va obrir a Walibi Holland, també va fer-ho. Hi haurà alguna muntanya russa d'aquesta llista que també condicionarà el viatge d'aquest 2026? Així que si estàs preparant una ruta per fer aquest any, o simplement tens curiositat, queda't fins al final del vídeo perquè anirem de menys a més. He eliminat de la llista muntanyes russes de difícil accés, perquè crec que no té gaire sentit parlar-ne si ningú de vosaltres hi podrà anar. Estem parlant de la Vertical Lounge d'Intamin a Moscou i de la Tilt Coaster de Vietnam. Aquest any no tenim muntanyes russes de rècord, però totes tenen alguna cosa especial, i el top 3 pot entrar en més d'un rànquing. Així que queda't fins al final perquè anirem pujant cada vegada més de nivell. Comencem aquest rànquing amb una doble entrada, ja així de bones a primeres, i és que seran dues muntanyes russes idèntiques que aniran a dos parcs Legoland, a Legoland Florida i Legoland Califòrnia. Galactic Coaster serà una muntanya russa indoor. Sembla ser que podràs personalitzar la teva nau espacial al teu gust i fer tot el recorregut amb aquesta, com l'antiga Test Track a Epcot pels que l'hagueu provat. Tot això passarà dintre un edifici que de moment no en sabem gairebé res del que passarà allà dintre. Veurem què tal, però té una molt bona pinta per convertir-se en una molt bona experiència familiar. Kyuyun Chain, espero que ho hagi dit bé, arriba a Parc Spiro. Aquesta muntanya russa que s'ha fet bastant viral, ja que serà la primera muntanya russa tematitzada en el món de Naruto. Arriba a aquest parc francès de caràcter regional a poques hores de casa. Amb aquest moviment, Parc Spiro intenta situar-se en el mapa i donar un pas endavant. Aquesta muntanya russa anirà acompanyada d'una minizona temàtica, també ambientada en Naruto. Hi ha hagut alguna notícia d'arriba a França el parc tematitzat en Naruto. No us deixeu enganyar, és mentida. És una muntanya russa que anirà acompanyada d'una minizona temàtica i alguna atraccioneta més, però no és un parc en si. Pel que fa a la muntanya russa, és una Family Launch Coaster del fabricant italià Zamperla. Tot i ser una muntanya russa de caràcter familiar, apta per a tothom, disposa d'un recorregut i un seguit d'elements, si més no, interessants. Disposa de dos llançaments mitjançant rodes pneumàtiques, un recorregut de 670 metres, una velocitat màxima de 75 km/h, un vertical rollback amb una secció que aniràs d'esquenes i una alçada màxima de 31 metres. Una alçada i una velocitat bastant considerables tenint en compte que serà una atracció familiar. Un projecte que realment pot sortir molt bé i a escasses hores de casa. Deixa'm als comentaris si ho coneixies. I ara viatgem a Finlàndia, concretament a Sarkaniemi, on arriba una Junior Coaster de Vekoma anomenada Connect, que apunta a ser una Family Coaster molt ben tematitzada. Constarà de 27 metres d'alçada, 525 metres de recorregut, onboard àudio i un disseny personalitzat en un emplaçament que em sembla molt bonic. Tot això fan que sigui un projecte a tenir en compte. Aquest parc feia temps que necessitava una novetat així. I Vekoma últimament no falla en aquest tipus d'atraccions. Segur que no és la muntanya russa més intensa de la llista, però com a experiència familiar pot funcionar molt bé. Saltem al Regne Unit, a Paultons Park, un parc que últimament està creixent de manera notable, fent fortes inversions de diners en nous projectes. Aquest any ens presenta Drakon, una Eurofighter de Geslauer. Dins d'una nova àrea vikinga, aquesta muntanya russa ve a cobrir el target més adolescent o que li agraden les emocions més intenses, ja que el parc no disposava encara de cap muntanya russa d'aquest estil. Drakon consta de 23 metres d'alçada i dues inversions, una de les quals serà un Zero G Stall. Jo en particular no sóc gaire fan de les Eurofighters pel seu tipus de seient i les seves restriccions, però sí que és cert que Geslauer està fent últimament les coses molt bé, així que pot ser un projecte que sorprengui. I aquí tenim la primera raresa de la llista, la primera Water Coaster amb llançament magnètic de Mack Rides. No és la meva categoria preferida, ho reconec, però crec que pot ser una muntanya russa molt interessant.
Donnerville a Fletcher Park, però crec que no he dit res bé, també estarà tematitzada en la cultura nòrdica. Aquest parc familiar aposta per un nou model de muntanya russa que no hem vist fins ara, i una altra atracció que pot marcar el futur d'aquest tipus de muntanyes russes. Un cost de 11 milions i mig on Universal Rocks s'encarregarà de la tematització d'aquesta muntanya russa. Per qui no ho sàpiga, Universal Rocks també ha fet la tematització de Taron i Fly a Fantasyland o de diverses àrees d'Europa Park. Per tant, crec que en conjunt pot ser una molt bona atracció familiar per tots els públics. I entrem en el top 10 i aquí comencem a parlar de Vedanta World o Bon Luxury Theme Park. És el mateix. Un parc que obrirà aquest any a Mèxic i que ja us faig spoiler, ha colat més d'una atracció en aquest top. Delia's Adventure és un ride system tipus Arthur, una inverted Powerade coaster, però amb una història completament nova, encara que pels renders sembla una mica semblant a lo que és Arthur. És una combinació perfecta entre dark ride i muntanya russa. Tots els que hagueu provat Arthur a Europa Park sabeu del que estem parlant. Deixeu-me als comentaris què us va semblar i si us agradaria veure un projecte similar. Encara no sabem si el que hem vist en el render serà veritat o no, però de ser cert, Vedanta World entrarà directament als rànquings dels millors parcs temàtics del món. I tornem cap a Europa, a Alemanya, a Hansapark, el parc de proves del fabricant Geslauer. Hansapark ja destaca per tenir muntanyes russes molt ben tematitzades, com podria ser Flugbot Novoron, no ho he dit bé, i Karnan. Aquest any presenta una novetat en forma de muntanya russa familiar. Cornwall Coaster arriba després de molts anys sense novetats i ajudarà moltíssim a millorar la capacitat del parc. Geslauer s'està posicionant com un dels millors fabricants de muntanyes russes familiars i amb els projectes d'aquest any pot acabar quedant-se amb el títol. Constarà de 6 llançaments, 3 endavant i 3 d'esquenes. Esperem que una tematització al nivell del parc i crec que aquesta també comptava amb algun tremendo. Veurem què ens té preparat Hansapark, però pot ser una de les grans sorpreses d'aquest any. Viatgem als Estats Units, a Six Flags New England i comencem la secció de muntanyes russes que ja haurien d'estar estrenades, però que la seva construcció s'ha retrasat i que en teoria obriran aquest any. Quantum Accelerator és una Intamin tipus quad, on vas assegut, com diu la paraula, com un quad. Tindrà un parell de llançaments que ens portaran fins a una velocitat màxima de 72 km/h, que amb els seus quasi 800 metres de recorregut ens proposen una atracció una mica més gamberra del que sembla a primera vista. La temàtica, com sempre en els parcs Six Flags, és una mica justeta. Sembla que anirà tematitzada com amb una mena d'àrea steampunk. Veurem què tal, però esperem que estigui a l'alçada de la seva espera. Continuem amb aquesta secció de muntanyes russes que porten anys anunciant-se. I és que per això no les he posat més amunt, perquè les seves expectatives s'han anat refredant. Palindrome, el circuit de les Amèriques de Fórmula 1, és una Infinity Coaster de Geslauer, un model que a mi m'agrada bastant. Per exemple, tindríem Fury, Gold Rush o Karnan. Tot projectes molt bons. Aquesta muntanya russa tindrà 2 inversions, una de les quals el primer Zero G Store de Geslauer, si s'estrena abans que Dragon, a Paultons Park, que hem comentat abans, una secció d'esquenes i un recorregut, si més no, original. Hem vist que ja ha començat a fer els tests, així que segurament esperem i creuem els dits que sí que s'estrenarà aquest 2026. Tornem a agafar un avió i ens movem cap a Europa, perquè ara anem a Plopsaland Deutschland, antigament anomenat Holiday Park, on ens presenten una nova muntanya russa molt familiar anomenada 100% Wolf i que anirà tematitzada en aquesta franquícia. No sé si la coneixeu. Un recorregut de 645 metres, 17 metres i mig d'alçada, 55 km/h amb alguna secció indoor i també un tram que anirem d'esquenes. Sembla ser que aquest any els Spikes estaven de moda o molt barats. Pels que hagueu provat Wakala a Velaverde, serà una muntanya russa molt similar. Com he comentat abans, Geslauer té la mà trencada en aquest tipus de projectes. També remarcar que el parc necessitava com l'aire aquest projecte, ja que disposa d'Expedition GeForce i Sky Scream, 2 muntanyes russes realment molt intenses, i Tabalugas, una que és extremadament infantil. Així que aquesta muntanya russa ve a cobrir aquest públic familiar que faltava. Ja està gairebé acabada i tot apunta que serà un èxit.
I tornem cap a Mèxic, a Vidanta World, al parc que hem comentat abans, i és que de la mà de Vekoma ens presenten un projecte molt interessant. No en sabem gairebé res d'aquesta muntanya russa. I és que Ashra Godness of Fire sé que combinarà seccions indoor i seccions exteriors, i que segons sembla estarà super tematitzada. La construcció de la muntanya russa ja està acabada, i ara han començat amb la construcció de l'edifici i la tematització, que serà el punt fort d'aquesta atracció. Si realment construeixen aquest temple com a entrada i la secció on surt foc per tot arreu és real, pot ser una de les sorpreses de l'any. Realment estic bastant excitat i nerviós per veure què ens ofereix aquest nou parc. Tornem a la secció de muntanyes russes que haurien d'estar obertes i encara no. I és que n'he ajuntat dos, perquè aquestes dos fa anys que ja apareixen a les llistes. També les he ajuntat perquè són dues muntanyes russes que aniran al mateix parc, a Mattel Adventure Park, als Estats Units. Dues muntanyes russes tematitzades en Hot Wheels. Una de familiar, que es diu Hot Wheels Bone Shaker, la veritat és que el recorregut no em diu gran cosa, i una de més intensa, Hot Wheels Twin Mill Racer. S'ha de dir que el layout tampoc em sembla res de l'altre món. 2 loops i 2 coasters. Però és el mateix model que Lightning Run a Kentucky Kingdom, així que potser és més bona del que sembla. Veurem si aquest any obren i compleixen les expectatives. Ara sí que va en sèrio i deixem les muntanyes russes familiars enrere. Ens movem concretament a Six Flags Over Texas, on s'està construint la primera Giga Dive Coaster del món. Del fabricant B&M, el mateix que Shambhala o Dragon Khan, arriba a aquesta muntanya russa de rècords. Tormenta, que serà el nom que tindrà, té una alçada de 94 metres i on arribem a una velocitat màxima de 140 km/h. Té un recorregut bastant compacte amb 4 inversions. Veurem quines sensacions ofereix una Giga Dive Coaster perquè fins ara no hi ha res semblant. I la curiositat, i és que estarà tematitzada en els Sanfermines de Pamplona. La construcció està bastant avançada, així que veurem els primers tests aviat. Número 2. Tornem a Vidanta World, a Mèxic, amb la seva muntanya russa més intensa, Tecuani Beast. Sincerament, aquesta muntanya russa podria haver estat el número 1. Una Vekoma multi-launch que es veu realment increïble. Si només mirem el recorregut en si i els elements que té, segurament que Tecuani Beast és la millor de tota la llista. Crec que, si no m'equivoco, ja està acabada tota la construcció vertical de la muntanya russa. 6 inversions, 2 llançaments LSM i un seguit d'elements que fan que les expectatives i les ganes de provar-la siguin molt grans. Amb aquest projecte i tots els que han aparegut en aquesta llista situen Vidanta World com un destí a tenir molt en compte. I acabem aquest rànquing de les millors muntanyes russes que han d'obrir aquest 2026 amb una que ja segurament molts de vosaltres sabreu. I és que aquí està Fast and Furious Hollywood Drift, a Universal Studios Hollywood. Aquesta multi-launch coaster d'Intamin té la peculiaritat de que els cotxes també giren sobre si mateix. I és que després de provar Ride to Happiness, el cos em demana experimentar sensacions similars. L'únic que en aquesta la rotació està controlada, fet que pot fer que sigui encara millor. Universal Studios Hollywood no tenia cap muntanya russa intensa, i molts fans en reclamaven una ja que a Florida hi ha Velocicoaster. I els d'Universal han dit, vale, aguanta'm el covard. Degut al desnivell del terreny, han plantat una muntanya russa que juga amb l'holografia d'aquest i amb les diferents construccions que ja hi ha. El primer símptoma de que sabem que serà una muntanya russa molt bona és que ja han anunciat una d'igual per als estudis de Florida, però que tindrà un recorregut diferent. També constarà de onboard audio, i és que té tots els números de convertir-se en una de les millors muntanyes russes del món. S'ha de dir que jo no sóc gaire fan de la saga Fast and Furious, però si alguna cosa li va bé a aquesta temàtica és una muntanya russa que vagi Fast and Furious. Aquest 2026 pinta espectacular, amb moltes muntanyes russes familiars, però també amb bestieses de veritat. I ara et toca a tu. Quina muntanya russa esperes més per aquest 2026? Estàs d'acord amb aquest rànquing? Deixa-m'ho als comentaris. I si t'ha agradat el vídeo, dona-li el like i subscriu-te perquè quan obrin, allà hi serem. Ens veiem en els parcs!